Hola, sóc l'Àlex Costa i del taller de ioga. Comencem amb el repte de les 108 salutacions al sol. Deixeu-me presentar una mica el tema. Salutació al sol és una pràctica, s'entén, energètica per despertar el cos al nou dia. Després el ioga l'ha agafat molt com a pràctica d'inici de les seves sessions per aprofundir amb les postures més intenses. És un exercici que és d'una sèrie de postures combinades i que n'hi ha de moltes variants. De fet, cada escola i cada mestre ha adoptat la seva. Jo també, a nivell, sobretot, amb l'objectiu de les 108 salutacions. Ara explicaré per què. L'origen de la salutació al sol és remot i una mica incògnit. Documentant-se, algú va veure que l'origen queia potser amb un tal rei, un rei que no me'n recordo, un nom raro, que el va promoure per la salut de la seva població. Hi ha gent que parla dels seus exèrcits, però segurament aquella persona que li va assessorar per fer els exercicis ja devia tenir-la com una pràctica. De fet, els Rig Vedes, molt més antics, ja parlaven d'aspectes devocionals cap al sol a nivell espiritual. Però bé, la qüestió és que ha agafat fort Krishnamacharya, un gran mestre modern, però que va promoure aquesta salutació al sol com una pràctica imprescindible dins el seu aspecte de treball físic. 108 vegades. Per què? El 108 és un número especialment sagrat a l'hinduisme, al budisme, al taoisme. 108, la suma de les xifres, suma 9, 1, 0, 8. Aquest número 9 ja té uns certs poders i al final 9 és 3 per 3. Hi ha moltes curiositats a nivell matemàtiques, astrològiques, i que contemplen aquest número com una mica especial. Jo m'agrada molt aquesta sorprenent coincidència de que entre la Terra i el Sol hi ha 108 sols. 108 sols de distància. I, curiosament, el diàmetre del Sol són 108 terres. Bé, la ChatGPT m'ho ha canviat una mica amb 107, 110, coses molt semblants. Però, clar, també les formes, el moviment de la Terra no és circular, és el·líptic, i la forma de la Terra tampoc ho és, de circular perfecte. Bé, són curiositats, perquè el dia 21 de juny serà... Jo fa uns anys que anava veient que hi havia gent que promovia aquesta pràctica. I a mi m'interessava, m'agrada una mica la idea de reptes, d'experimentar, de conèixer, i no crec que sigui una pràctica gaire antiga. Segurament deu ser bastant moderna. No la salutació al sol, no. Fer-ho 108 vegades. 108 vegades. La veritat no m'importa. Jo vaig dir de provar-ho i fa 4 anys ho vaig provar. I em va agradar. Em va sentar molt bé, em vaig sentir molt fort, resistent, flexible, de forma molt completa, de braços, cames i tronc. I vaig obrir-ho a més gent. I així aquest serà el meu 4è any, el 3è amb grup. Per cert, si voleu practicar-ho amb mi, els dimecres a les 8 del matí, us convido aquí a Premià de Mar, perquè és una forma més gustosa treballar en grup que no un sol a casa. Però bé, això, si esteu a prop. El 21 de juny és el solstici d'estiu. És el dia més llarg, amb més llum, i és amb més energia, podríem dir, i és quan volem afegir aquest ritual. També a l'Índia han establert
a nivell mundial, el Dia Internacional del Ioga, el dia 21, el dia més llarg, la llum més llarga. I doncs, per mi és com honorar també aquesta disciplina que m'ha portat tant i que és la meva feina inclús. Així que jo tinc moltes ganes de repetir-ho i espero que vosaltres també, que us animi. 108 vegades, més d'un no arribarà. Però tot és la progressió. Jo començaré amb 20 repeticions, amb el ritme que ho faig, són 8 minuts i pico. Crec que és bastant factible. I ara faré una mica d'escalfament. L'escalfament, en teoria, no és necessari segons la condició d'un i segons el moment del dia, perquè, de fet, també podem començar suau, els primers moviments, fer-los sense gaire amplitud. Però també podem fer una mica de preescalfament. Si el cos està fred, si estem adormits, doncs us proposo una petita pràctica molt breu, la faré, per preparar el cos de cara a aquesta pràctica més intensa. Ja anirem parlant de molts detalls. Si en el vídeo veieu que és massa ràpid, el YouTube té una eina per regular la velocitat i fer-lo més lent, una miqueta més lent, segurament us ajudaria. Però, de fet, quan més ho aneu practicant, més còmodes us sentireu. I també més entendreu la idea de fer-ho una mica ràpid, perquè si es fa lent vol dir aguantar més l'esforç i allargar molt més l'esforç, de cara, sobretot, a les 108. Som-hi! Atenció! Dintre d'aquest escalfament podríem començar amb els canells. Els canells tenen una part important de recolzament al terra. I sempre està bé que no els hi agafi en fred l'esforç. La preparació la farem des del terra i què millor que fer el gat dinàmic. A 4 grapes, inspirant cap amunt, expirant cap avall. Prepara tota la cadena de vèrtebres. Pots fer una miqueta de força. A cada extrem. Molt bé. I última. Podem seure. El següent pot ser amunt. Fer una miqueta d'arc. I seure. És aquesta extensió que és potser la que predomina més en tota la seqüència. Extensió de columna vertebral, apertura. Aquí el plexe solar, l'obrim. Molt bé. Important, des d'aquí un peu al davant per preparar la postura eqüestre, també es diu Anjaneyasana, la postura d'Anjaneya. La combinem amb la contrapostura d'una pinça sobre una cama. Estirem tota la part de les corbes. En l'escalfament predomina la part dinàmica, en moviment, per no aprofundir, no forçar. 3 vegades suficient per fer ara l'altre costat. Dues. I 3.
podríem preparar una miqueta la cobra, aquesta postura de màxima extensió, des de baix, des de l'estirament del nen, inspirant baixes endavant, ens quedem, tornes enrere, inspires endavant, no importa que ara no arribi la pelvis al terra, que quedi penjant una mica, i enrere, i endavant, gos caravall. D'aquesta manera completem totes les postures principals de la salutació al sol. Un gos caravall que pot caminar molt a poc amb les mans cap enrere, fins a la pinça. Amb les mans als genolls, la mitja pinça, amb els genolls flexionats, amunt, i amb les mans enrere, rectifiquem. Molt bé. Llestos. Atenció, el que farem ara és seguir el ritme de la música. Una música que l'he preparada perquè ens marqui l'inici i ens marqui el final. Així no tenim per què comptar, serà molt pràctic. Ens col·loquem al davant. I posem les mans al cor, quan vulguis. Sí, de la cama dreta. Inspira. Expira. Pinça. Peu dret enrere. Inspira. Esquerra enrere i avall. Expira. Inspira. 2. Expira. Dret endavant. Inspira. I esquerra. Expira. Segona. Directament. Esquerra. I avall. Dos. Rostra. Pinça. Tercera. Dreta. I avall. Dos. Dret endavant. Esquerra.
Espero que us hagi anat bé. Almenys una vegada per setmana. Quan portem moltes repeticions no fa falta fer-ho més. Però ara sí que estaria bé si poden ser 2 o 3 vegades per setmana. Amb una ja serà suficient per anar progressant, notareu com avanceu. No hi ha excusa. Així que, si us sembla, ens seguim mantenint en contacte amb el WhatsApp i bona Setmana Santa. A reveure.